Avui, amb la Berta Torrades, volem avançar un informe de l'Ajuntament de Barcelona que diu que una persona que té una discapacitat, les persones amb discapacitat, han de gastar de la seva butxaca 18.000 euros l'any, 18.000 euros que han de pagar de la seva butxaca perquè no cobreix cap administració, Berta. Sí, Xavi, és un estudi que ens avança, en aquest cas, l'Ajuntament de Barcelona i que posa xifres al greuge econòmic que pateixen les persones que tenen discapacitat respecte a la resta de la població. Parlem de despeses que han de fer front de la seva pròpia butxaca, que no les paga la Seguretat Social, com podria ser l'adaptació de l'habitatge, la logopèdia o l'ortopèdia, entre d'altres. Però posem xifres a aquest estudi. Segons aquest informe, fins als 64 anys, aquí ho veiem a la pantalla gran, el greuge econòmic és de 17.700 euros a l'any de mitjana. Què passa quan avança l'edat? Els majors de 64 anys en plena edat de jubilació, doncs veiem com la xifra creix, aquests 21.000 euros de mitjana. Parlem de dades que són genèriques, però què passa si posem la lupa en cada tipus de discapacitat? Veiem com les xifres varien i molt. En el cas dels que pateixen una discapacitat visual, en aquest cas, la mitjana és de 12.500 euros de més que ha de pagar una persona que té discapacitat visual que la resta de la població. La xifra veiem que puja també i força en el cas de la discapacitat auditiva, que puja aquests més de 14.000 euros a l'any de més. Però la xifra encara creix més en el cas de les persones que tenen una discapacitat intel·lectual. Veiem com puja aquests 27.000 euros de mitjana a l'any. O en el cas dels que tenen un tipus de trastorn mental que puja els 28.000 euros de mitjana a l'any. Però atenció, perquè on puja més aquest greuge és en les persones que van en cadira de rodes. Aquí ho veiem, són fins a 40.000 euros més el que han de fer front respecte a la resta de la població. Això si tenim en compte que a Catalunya el risc d'exclusió social o de pobresa se situa actualment en un 26%, veiem també com les persones amb discapacitat aquesta dada puja un 31%. Avui coneixerem el cas de la Cristina. Ella és una noia de Barcelona que va amb cadira de rodes i que afortunadament pot costejar-se totes aquestes despeses. Escoltem el seu testimoni. Fa 3 anys vaig tindre un accident. La meva vida ha canviat tant a nivell tant emocional com físic. Vam agafar un pis, era impossible viure en aquest tipus de pis perquè la cadira no entrava, llavors va ser readaptar tot el pis sencer per poder moure'm lliurement per tota la casa. Què ha fet perrito? Una de les coses, per exemple, també importants que aquesta finca sí que ho tenia era l'ascensor. És un ascensor molt ampli, molt gran. La comunitat d'aquí de veïns van acceptar poder posar una porta mecànica. Això encara em dona més llibertat, perquè estic potser arribant amb la nena, amb la moto, el que sigui, i ja estic amb el comandament que no he de ficar la clau, fer tota la força. La moto és una handbike que s'acopla a la cadira i llavors això et permet moure't lliurement per tota la ciutat sense tenir que anar amb la cadira portant-la de forma manual. Això et dona més facilitat a l'hora de moure't a qualsevol lloc. En gastos en total, 80.000, osteòpata, farmàcia, l'ajuda que tenim a casa, que tenim una senyora que ens ajuda. O sigui, si no hagués tingut l'ajuda del meu entorn, no hagués pogut assumir tots aquests costos. Perquè hagués sigut impossible, perquè jo no ho podria permetre. Gràcies a Déu, el que m'ha passat, està clar que és un trauma i és una cosa que m'afectarà per sempre, però el tenir aquestes facilitats t'ajuda a tenir un dia a dia molt més fàcil. O sigui, a poder arribar pràcticament a fer-ho tot. Hi ha una senyora que els ajuda a casa, Antonio Guillén, president del Comitè Català de Representants de Persones amb Discapacitat. Bon dia. Clar, la Cristina, en el fons, ha tingut un entorn que diu ella que l'ha ajudat. No tothom el té, no? No, evidentment. Les persones amb discapacitat són un nombre de persones molt important a Catalunya i d'aquestes n'hi ha que tenen ingressos i possibilitats per poder tirar endavant i n'hi ha d'altres que realment estan en situacions molt extremes perquè les despeses que han de fer front
no tenen recursos per poder-los tirar endavant. I quina ajuda tenen aquestes persones? Tots són insuficients, perquè no s'ha fet, diguéssim, una aposta decidida per fer aquest estudi, diguéssim, fer-lo efectiu i que tingui repercussió per poder posar al seu abast, diguéssim, els recursos necessaris per poder tirar endavant i poder anar a tots els puestos a treballar, a estudiar o a cuidar-se de la casa. Vull dir que són coses que de moment no estan cobertes. Canalies, tu has estat a casa d'una família que es troba amb veritables dificultats per arribar a final de mes per culpa precisament de la discapacitat dels fills. Sí, és la Miae, viu en un quart pis a Badalona amb els seus dos fills de 12 i 7 anys. Ells dos tenen distròfia muscular de Duchenne, una malaltia rara que precisament provoca que els músculs cada vegada es vagin debilitant més i que al final el malalt hagi d'anar en cadira de rodes. Aquesta malaltia també provoca la mort prematura per complicacions respiratòries i cardíaques. A més, també hi ha un afegit. La Miae està divorciada, diu que no rep cap tipus d'ajut de l'administració i que el seu exmarit no li passa la pensió. Així ens ho ha explicat. Yo me llamo Lamia Bendar, tengo 44 años. Yo tenía desahucios, no tengo ingresos, vivo aquí en este piso. Tengo 2 hijos, tienen una enfermedad rara que se llama distrofia muscular Duchenne. El grande le afecta mucho la enfermedad porque el pobrecito no puede andar como antes, le cuesta levantarse del suelo, le cuesta escribir porque a veces se le duele la mano, está muy lento a escribir, me lo lleva fatal. Pero el pequeño, como no sabe, el pobrecito nada, es como juego para él. La enfermedad de mis niños, no sabemos cuándo van a parar de moverse y tienen que mover con la silla. Entonces aquí en casa, por ejemplo, no pueden circular en la casa. Pues aquí, donde dejo las sillas de mis niños, por la tarde cuando llega del cole y por la mañana tengo que bajar corriendo para limpiarlos antes de meter los niños dentro. A ver, imagínate, si pasa algo a los niños, los ascensores no funcionan, ¿qué tengo que hacer? En la lluvia yo no puedo bajar, sacar al niño al cole, ni sacarlo, ni ir al médico, ni nada, porque la silla resbala. Pues imagínate cómo voy a sentir yo. Me extraña mucho que cada puerta que toco, la respuesta es no. Un niño de 10 años te dice, mamá, ¿por qué yo no puedo andar? ¿Por qué yo no puedo eso? ¿Por qué a cuánto yo voy a tener 20 años para que me preparo? Digo, ¿te preparas de ti? Me dice, bueno, me voy a prepararme para irme de esta vida, que es muy mala, que no hay nada ni para ellos, ni para... Marga Mariclós, presidenta de l'Institut Municipal de Persones amb Discapacitat a l'Ajuntament de Barcelona. Bon dia. Què estan fent malament les administracions perquè encara hi hagi 18.000 euros de mitjana que han de pagar les persones amb discapacitats de la seva butxaca i que això les institucions públiques no poden sufragar? Doncs, evidentment, no estem fent tot el que s'hauria de fer, tot l'esforç per aconseguir reduir aquest greuge econòmic. L'avantatge de fer aquest estudi és evidenciar per primera vegada, és un estudi que ja es va fer el 2006 per part de l'Ajuntament de Barcelona i que ara es repeteix el 2019, però almenys tenim la capacitat d'evidenciar que efectivament no hem estat capaços des de l'administració pública a reduir aquest greuge econòmic, aquest sobreesforç que han de fer les persones amb discapacitat per d'alguna manera poder assegurar
una qualitat de vida suficient o poder fer almenys les activitats de la vida diària. Òbviament, cal un sobreesforç. Des del propi Ajuntament estem portant a terme algunes mesures per, d'alguna manera, reduir l'efecte d'aquest greuge econòmic. Per exemple, hi existeix el Banc del Moviment, que el que fa és proveir de material i de pròtesis i de suport tècnic per les persones amb discapacitat, és a dir, ofereix un servei de préstec. A nivell d'habitatge, l'Ajuntament de Barcelona, a partir del proper mandat, el que farà és una reserva del 5% dels habitatges de promoció pública reservades per als projectes de vida autònoma. També hi ha algunes reduccions de les tarifes per l'accés, per exemple, a centres esportius municipals. En fi, estem intentant també que en projectes com Cultura a prop, que les persones amb discapacitat garantir l'accés a la cultura amb preus reduïts. En fi, estem intentant d'alguna manera, a part de posar en evidència una situació molt greu, portar a terme algunes mesures que siguin eficaces a l'hora de reduir els efectes que pot tenir aquest greuge econòmic en la qualitat de vida de les persones amb discapacitat. Antonio, el que pot fer un ajuntament, m'imagino que queda molt lluny del que hauria d'acabar fent la Seguretat Social, que és cobrir, sobretot, alguns tractaments. Abans parlàvem d'osteopatia, de farmàcia, en fi, elements d'ortopèdia també, que no estan coberts per la Seguretat Social. Bueno, és que totes les mesures que s'han posat en marxa no han tingut mai en compte les necessitats reals. S'han posat en marxa en funció dels recursos disponibles. I a partir d'una base o a partir de l'altra donen resultats molt diferents. Si tu actues en funció dels recursos que tens i no de les necessitats que hi ha, mai tindràs la quantitat necessària per poder posar en marxa un pla d'actuació que pugui arribar a totes les persones i a tots els àmbits de la vida de les persones. Aquest estudi es va fer, com ens explicava la regidora, l'any 2006 a la ciutat de Barcelona. S'ha repetit ara, 13 anys després, i bàsicament la conclusió és que no hi ha hagut avenços i que les persones amb discapacitats han de continuar, tenen un sobrecàstig, que és el de continuar sufragant moltes de les coses que necessiten de la seva pròpia butxaca. Bueno, només hem de veure persones que tinguin que estar al costat d'una persona dependent del que havia de rebre per de la llei de la dependència i el que rep ara, o les coses que s'han perdut en el camí, doncs dona compte que aquests últims anys s'han paralitzat moltes coses i la crisi ha fet destralls, diguéssim, a les persones amb discapacitat perquè no s'ha pogut avançar. Estem aturats i no hem avançat res. Veiem en alguns dels testimonis que ens explicaven que sort del seu entorn familiar o dels seus amics. Ens agradaria saber si és freqüent això, que no sigui el personal qualificat el que ajudi aquestes persones, sinó que sigui l'entorn familiar o els amics. És així perquè no s'ha posat en marxa les mesures necessàries, diguéssim. S'ha de dir que ara estem amb el món en una nova etapa que la va definir les Nacions Unides, que va fer la Declaració Universal de les Persones amb Discapacitat i que, per tant, són com els drets humans de les persones amb discapacitat. Per tant, estem ara en un món en el qual el que ara abans era una possibilitat d'intervenir, ara és una obligació, perquè reconeixen que totes aquestes situacions representen drets que no s'estan complint, que no s'estan exercint i, per tant, són actuacions incorrectes per part de la societat que deixa enrere a una població que necessita que es posin en marxa polítiques i mesures que els ajudin a tirar endavant. Per tant, no estem davant d'unes polítiques que em deia abans, que estigui en funció dels recursos, sinó que hem de posar en marxa aquelles polítiques que realment puguin donar solucions. Pensar el que es necessita i no el que es pot pagar, perquè sempre es pot pagar, es pot treure d'una altra banda. Sempre estarem per sota, i això és el que s'ha de solucionar. Antonio, moltíssimes gràcies per haver vingut avui a la planta baixa.